transport públic ara mateix és una vergonya i l'estació segueix en unes condicions pèssimes tant d'accessibilitat com de condicions. També per la reclamació del baixador de la zona de Can Pou, que no s'ha aconseguit fins ara. I ara ens trobem amb la situació de que pobles veïns més llunyans fins i tot de la zona metropolitana tenen accés a la zona 1, quan Premià de Mar encara es troba a la zona 2. Reclamem aquesta entrada a la zona 1 per una millora de preus, per la gent estudiant, treballadora i amb dificultats per accedir a aquests preus tan abusius del transport públic actual.